Dígamelo. Bona vesprada, volia ingressar meló. Molt bé, signa-me-lo. I ara dóna-me-lo. Ei, cuídamelo. Pots confiar. Així dóna gust! Ara sí que sí, amics i amigues, comença oficialment el concurs més divertit de l'estiu. Ja està sí, el Nadant amb melons 2015, un concurs refrescant, sa, valencià i on molen fins i tot els patrocinadors. Caixa Popular, Melons al Gitama, Consum, Maigüigo, Terra Valenciana, tot empreses d'ací, com nosaltres. Així que si voleu guanyar el primer premi de 1.500 euros, només cal que vos feu una foto divertida amb els vostres amics, familiars, els de la Falla, la Penya, la comparsa, nadant amb melons. Valen tot tipus de melons, d'Alger, de Tolany. I també podeu fer-vos les fotos a la piscina, als safareig, al riu. Ràpid, envieu les vostres fotos al meu Facebook, perquè la foto amb més likes guanyarà els 1.500 euros. Però tranquils, perquè si vos quedeu els segons, els tercers, els quarts o els cinquens, també tindreu premi. Teniu de temps fins el 20 de setembre, però quan més prompte m'envieu la foto i la compartiu del meu mur, millor, més likes. Va, busqueu aigua, busqueu meló, fotografieu meló, envieu meló i voteu meló. Nadant amb melons, el concurs valencià de l'estiu! Calimà, nadant amb meló.